Cheque, cheque. Miguel, lo del... Avui incorporem la quarta incorporació a l'equip. En aquest cas és el porter Marc Puigvert, que ocupa el lloc del porter que teníem fins ara, del Joel. Incorporem un porter jove, incorporem un porter amb il·lusions de consolidar-se amb un equip amb aspiracions i un porter on els últims anys ha jugat amb categories com la tercera divisió o la preferent aragonesa, on creiem que es pot aportar bastant al club, i un porter de futur. Esperem que tingui una bona temporada i que el club així pugui ajudar al màxim possible a aconseguir els nostres èxits. Vaig informar-me a companys que tinc de feina que juguen aquí, gent que també conec. Em van explicar que era un club que volia créixer molt i el projecte esportiu que em van explicar em va semblar bé i per això he vingut. Jo em defineixo que surto bé per pilotes aèries, em defenso bastant bé l'1 contra 1 i el desplaçament de pilota el tinc bastant bo. Sobretot les referències que teníem d'ell, no? És un porter que ha jugat a tercera divisió, sent molt jove, l'any passat a la preferent aragonesa, i després les referències com a porter totes eren molt bones, no? Nosaltres teníem una experiència amb un porter jove com el Joel que ens havia donat moltes garanties tot l'any i creiem que és un cas semblant, el del Marc.